Des de fa molts anys, la Diputació d'Alacant ha sigut una agència de col·locació on ubicar els amiguets que perdien les eleccions i on es donaven subvencions de forma partidista. Els sous són només un exemple. Actualment, la nòmina del president i els 5 vicepresidents és més alta que les del president de la Generalitat i els seus consellers. L'acumulació de privilegis és estructural. Si la Diputació administra sols les subvencions de la província d'Alacant i la Generalitat legisla i governa a més de 5 milions de persones, on està el trellat de tot això? Compromís ha arribat a la institució per fer un reset a la Dipu. En 4 mesos hem aconseguit la creació d'una comissió de regeneració per l'estudi de les següents propostes. Trobar un sistema d'objectivació de l'atorgament de subvencions com ja fem a la Diputació de València. Consensuar una remuneració apropiada pels diputats i assessors. Eliminació del pagament per assistència en els organismes autònoms i empreses públiques pels diputats amb dedicació exclusiva. Sabies que poden guanyar 300 euros per assistir a una reunió de 10 minuts? Estudi de les duplicitats administratives respecte a altres institucions. Si ja ho fa la Generalitat, per què duplicar serveis? Eliminació de serveis innecessaris i, sobretot, d'estructures polítiques sense sentit. Volem participar del canvi. Volem escoltar-lo. Compromís.